Fa dos anys l'estat d'alarma, el 2021 les restriccions d'aforament, els galeristes arribaven avui a l'Art Palma Brands 2022 amb moltes expectatives, ara que sí, ja es veu al final del túnel. I a jutjar per la gran afluència de gent, la resposta ha estat més que satisfactòria. No mos deixaven d'una certa normalitat i ara el que volem és retornar a la normalitat i amb tota aquesta il·lusió i amb totes les propostes artístiques que duim enguany. Molt interessant, trobo que aquestes propostes fan que la gent surti al carrer i fan que s'apropi l'art a la gent. It's amazing. Yeah, so far. Fantàstic, és una gran expressió d'art, meravellós. Beautiful art. La nit de l'art, el Summer, el Palma Brands, todo eso son iniciativas buenísimas para que el público se acerque a las galerías. La Pelaires ha apostat en aquest Art Palma Brands pel diàleg entre dos clàssics, Tàpies i Cunelis, a d'altres galeries creadors més actuals, però coneguts de les sales mallorquines com Antoni Pedraza, Bartomeu Sastre o el solleric Pep Girvent, que a l'Orrac Mollà reprodueix els murs dels museus d'on pengen els Vermeer. El Museu de Buf, n'hi ha dues, de Ries Museum d'Amsterdam, és a dir, dels museus que tenen les peces de Vermeer originals i estan repetides en el tamany original. I el color també és de les parets. La pandèmia gairebé enrere, però d'arguments distòpics, la realitat en va plena. La pandèmia, la guerra de Putin, la invasió d'Ucrània, els moviments migratoris, el col·lapso mediambiental en un montón de frentes, no? Entonces aquí lo que he hecho ha sido, de alguna manera, trazar una especie de narración en torno a todas esas problemáticas. Molta gent, molt d'art, però poc branch. Malgrat que està permès consumir els interiors, la majoria de galeristes han preferit no arriscar i han suprimit l'aperitiu que caracteritza la festa. És complicat. Ara hi ha mascareta, hi ha gent amb mascareta, hi ha gent que encara té una mica de por, està de vora qualcú que no la du. Entonces, en aquest sentit han decidit encara ser prudents, però esperem que l'any que ve ja puguem tenir una bona festa com cal, no? Aquest Palma Brands de transició deixa, doncs, moltes expectatives en el 2023 i en les properes cites artístiques de Palma, el Summer i la Nit de l'Art.